Benvinguts a la plaça. ¿Qué más tira ahora aquí?
ja té. Com aquell. Sí, Pablo. Sí, Pablo. Serien tres quartes de l'estat. Els nens i nenes estaran ja acompanyats per les monitores. Serà per dinar i no per sopar? Els musclos, trossos de porc i de pollastre. Ja fa centúries que aquest àpat es compli la panxa. Amb el temps, tot ha canviat i l'escudella es va convertir en un arròs. Els cuiners ja fa hores que hi estan treballant i, sens dubte, serà un bon arròs. Aquest any, com a convidats, tenim la senyora Núria Parlon, alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet i diputada adjunta a la presidència de la Diputació de Barcelona. També ens acompanyen càrrecs públics i persones de les dues viles agermanades en Bagà, Vilaseca i la Roca de l'Albera, totes dues prop del mar Mediterrani, i que s'han desplaçat al Pirineu per fer-nos l'honor de compartir taula, així com alcaldes i regidors. Que va ensenyar de pessebres la teníem exposada a l'oficina de turisme. També, com a mestre fallaire, va participar des de la recuperació de la festa, de la Fia Falla, fins a aquesta última festa. També, abans de marxar, va ensenyar aquest digne ofici a la seva neta, a la Laia. Primer a la Laia. En segon lloc, a la seva filla Paller. I com no, a la seva dona Ana Maria. Doncs bé. Ara començarà la tradicional ballada de les Barcadí, que des de la seva fundació, l'any 1951, no ha faltat mai en aquesta festa. El Marc Marginet, el Bernat Pi, aplaudim ben fort, així que veu un valor. Les danses tradicionals
a Catalunya, a tot el món, han estat sempre eminentment masculins. I per tant, no és estrany trobar moltes danses masculines a la nostra costumada. A vegades, utilitzant instruments propis de la seva vida quotidiana, com per exemple els balls de bastons. I sempre amb el seu grau de dificultat i de moviment personal davant de tot el món. Alguns d'aquests balls, com el ball de cascabells de Cardona, amb el temps van ser agradats per les noies, el que comportà una certa modificació de la dansa per la seva adaptació. Malauradament, però, la nostra vida moderna ha fet desaparèixer moltes d'aquestes manifestacions i des de ja fa anys el ball no s'executa a la vila quan arriba el diumenge de Pasqua. Però avui els nens i nenes de l'Alt Berguedà ens el portaran a la plaça de nou. Amb tots vosaltres, el ball de Cascabells de Cardona. Les danses han estat sempre molt a prop en les manifestacions populars. A Castellterçol, per exemple, hi ha la sortida d'ofici. Les parelles es preparen per la dansa. Aquest és un dels balls que millor sintetitza algunes de les característiques pròpies de la nostra terra. Greu, solemne, senyorial i majestuosa, sense deixar d'ésser alhora jovial i alegre. La dansa de Castellterçol, ballada per les Bartali. Thank you.
Amb tots vosaltres, el galop de panderetes.